el pare que la meva mare va perdre als 8 anys. Què hi feia en aquella llista? Crec que hauries d'anar més al gra. Oh, què vol dir? Per què ho fas, tot això? Perquè vull explicar la meva història i que tot això se sàpiga. Ens explica, va! La nostra ràbia és absoluta. Quan vaig veure la carta se'm va fer un nus aquí. Es veu que això s'allarga. Si han de cridar gent de la meva edat és que la cosa no va pas massa bé. Com ha canviat tot, oi? Doncs senyal que el món avançava. Parla de la piscina, de l'alegria que es va viure el dia de la seva inauguració. Més dolçament, que amargament, és el teu plor. I el que havia de ser un sopar per mirar de pujar la moral de la tropa es converteix en un moment de profunda tristesa. Mare meva, tu no et passa? Aquest sotrac continu? Va, baixa'm al celler, no passa res! No vols que se sàpiga? Esclar que sí. Doncs fas molt bé d'explicar-ho.